pràcticament, per comunicar-se, perquè avui en dia tot a través del mòbil, el WhatsApp, per supost. El WhatsApp és l'únic que practiquem més. Jo l'utilitzo poc, perquè jo l'agarro i me'l deixo sempre a casa. Per informar-me sobre alguna cosa que m'interessa i poca cosa. Jo el gasto soles per tocar-los a les meves filles i a la meva família, ja està, per res més. Pues resulta, no és que utilitzem mòbils, que tinc 3 ordinadors, 3 mòbils, i estic enganxat de tal manera a l'internet que crec que és una malaltia el que estic passant. I tant que la conec, i tant, entre moltíssimes voltes. Què sol veure? Normalment en temes actuals. Entero que encara que hi ha tota classe de possibilitats de poder entrar a veure moltíssims curiositats i això, jo entre els temes naturals, història, científics, notícies d'última hora, tot això. És que, a veure, jo aquestes coses no. Veus els vídeos que munten els demés i dius, mira que graciosos, que idees tenen, perquè n'hi ha vídeos que la veritat és que te munten i dius, vaja, la idea que han tingut. Si enviar algun seria del camp, de l'hortalissa, de les olives, de netejar les arbres i tot això. Ui, no sé. No sé, jo em queixaria de moltes coses, però jo preferim més callat. A mi, zero. Pues, o un caldet, un peixet, que està molt bo, com arròs en bogavante, així, que m'agrada molt. Coses així. Sí que seria interessant el de dir el coneixement de les herbes en el que és la Serra Mariola, alguns temes de senderisme que t'encontres en ells, algo que pugui donar en la naturalesa. Sobretot de cine. De cine? De cine, sobretot. I de documentals relacionats amb la Segona Guerra Mundial, o relacionats amb la fam, amb la misèria. Jo estic en una associació i em preocupa tot això. Tinc una neta que té 10 anys i normalment quan els pares estan fent feina sempre vam a casa. Abuela, què estàs fent? I jo dic que anem a fer el dinar. I vam muntar lo de torres en la cocina. Anàvem fent, preparant el dinar i anàvem muntant. I ara què posem, i ara què no posem, ara posem el bacallà, ara la verdureta i això ho tenim muntat. El que passa que és caseret, És caseret. Aquesta és la idea. Bé, s'ho vam passar bé.